tal, amics i amigues? Benvinguts de nou a Clariràs, este programa centrat en l'actualitat, però que busca també donar una altra volta de rosca a tots aquests assumptes que marquen el dia a dia a les nostres comarques de l'Alcoi i el Comtat i la Foia de Castalla. Anem a analitzar en esta nova edició de Clariràs un problema que ja ve donant-se molt de sovint, lamentablement, a alguns centres, i de fet la setmana passada van ser testimonis del que va ocórrer a la localitat de Villena, en la veïna comarca del Vinalopó. Es tracta de l'assetjament escolar, més conegut també popularment com a bullying, un fenomen que, com es diem, pot dur a la vida de certes persones que el pateixen a la ruïna. I per això, com sempre, comptem amb la col·laboració de gent experta en la matèria que tractem. Així que passe immediatament a presentar-li-les, perquè a més en aquest cas em considero afortunat d'estar molt ben acompanyada al plató de TVA. Belén Company, benvinguda, ara psicòloga, què tal? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. Ella és una de les persones que va ajudar-nos a comprendre un poc millor quines són les situacions que acaben desembocant en aquests casos d'assetjament escolar o de bullying als centres escolars, però també fora d'ells. I també tenim la col·laboració, en aquest cas, de Zaida Agulló. Ella és... Bon dia, Zaida. Eres orientadora. Sí. I en aquest cas d'un servei municipal, però estàs col·laborant ara mateix amb el Col·legi Romeral. Sí, soc orientadora de l'ESPE i atenc al Col·legi Romeral. Benvinguda. Gràcies. I també tenim Anna Sánchez, que és l'encarregada de... M'agradaria que ens definís tu concretament quin és el departament, perquè és una figura nova creada aquest any. Sí, este nou curs es va iniciar amb la incorporació d'una nova figura que a tots els centres educatius, que és el coordinador o coordinadora d'Igualtat i Convivència, i estava definida aquesta figura per a realitzar algunes funcions, entre elles col·laborar en l'elaboració del Pla de Convivència, que és l'eix que regeix la convivència als centres, on els donarà atenció a la diversitat sexual, la igualtat d'oportunitats i la fi de l'assetjament escolar, que són els tres eixos vertebradors on trobem els majors casos d'assetjament o bullying. En el teu cas, Anna, també en el Col·legi Romeral. Sí, sí. Bé, molt agraïda tindre-vos a les tres així, Belén, Zaida, Anna. I anem a entrar ja en matèria, perquè, si us pareix, comenteu un poquet què és el que vam viure, com ho vau viure, perquè al final això es produeix, no sé si a diari, que conegam, almenys, però es produeix, no?, a tots els centres escolars, i en com vau viure el cas de Villena, no? A més, suposo que també ho haureu estudiat un poquet, què és el que vau atisbar i què és el que passava en Villena? Comencem per tu, Zaida, per exemple. Pues la veritat és que sempre que escoltem aquestes notícies em sembla que és molt llunyà, i quan et toca algun cas així més proper, pues, és un xoc de realitat, de dir, és que són coses que estan passant a les aules dia a dia i nosaltres tenim un paper fonamental per a frenar-ho i per a potenciar altres tipus de relacions entre els alumnes. Uh-huh. Anna, com ho vas viure tu en aquest cas, a més tenint en compte que es tracta d'un centre escolar, no? Sí, pues com diu Zaida, és com que el pilla tant de sobte i tant de prop, és una realitat que està tan latent que iniciem de nou els protocols que tenim en el col·le des de les tutories, abordant sobretot el tema del que és la prevenció. El nostre pla de convivència es regeix en una sèrie d'activitats per a cada nivell, per a cada cicle, perquè des de ben menuts treballem aquesta prevenció de la violència i potenciem la convivència. Aleshores, tornem a posar en marxa tots els mecanismes que a dia a dia es van treballant a les tutories, però quan ens arriba un cas aquest prop o ara que els alumnes tenen abast a tanta informació, el que fem és reforçar totes aquestes dinàmiques que duem a terme o tot el treball que està al voltant de l'educació emocional i la resolució pacífica de conflictes. Precisament, Belén, la informació de la que parlava Anna serà un dels factors, la sobreinformació tal volta, no?, que orienten a un xiquet o xiqueta a ser, en aquest cas parlarien de maltractador, no?, en quant a l'assetjament escolar. Quins són els factors que creen estos, per dir-ho així, monstres, si no se permet l'expressió? Vale. Jo crec que no n'hi ha un factor clau, sinó que són molts factors, no? Pense que avui en dia cada vegada
Porque lo primer que s'ha que escoltar és els pares, no? Com a que els pares han de tindre cura de l'educació emocional, de la relació, del vincle, no? Relacional, pues fomentar relacions. És de veres que caldria fer més educació per a pares per a fomentar relacions des del respecte, des de l'escolta, donar espais per a que els xiquets se puguen expressar en casa. Quan dic això, clar, penso en els pares que ho tenen molt complicat, més per el ritme de vida que porten, per la societat en la que vivim, però moltes vegades jo, és que el que jo els dic als pares és no cal que siga quantitat, qualitat, no? A lo millor per la nit, donar un espai per a que pues, quan aneu a dormir, que el xiquet et pugui contar algo, perquè si no de vegades tot això se queda molt... Els xiquets quan tenen emocions tan intenses, solen bloquejar-les, no tenen esta capacitat moltes vegades d'expressar-ho, de vegades no la tenim més adults, o ho expressen d'altra forma, no? Que també jo crec que és bo ensenyar als pares com poder detectar que el seu fill pot estar patint, no? Com pot manifestar-ho en la conducta no verbal, no? O si hi ha un canvi. Bueno, jo penso que es pot veure de moltes formes. Després també pues, és de veure que els mitjans de comunicació en les notícies com la de Villena, jo crec que això fomenta la violència, no? En realitat. A part, bueno, jo no veig molt la tele, però quan de vegades la fico i faig zapping, el contingut televisiu és superviolent. I jo dic, això, les cançons, no? Jo treballo en adolescents també i quan me fiquen la música que escolten, jo me fico les mans al cap i mare meua, no? Perquè és música en un contingut molt violent. Aleshores, pense que tant els pares com els mestres com la gent que treballa amb els xiquets, pues, tenim un gran repte, no? Perquè no depèn sols, depèn de tota la societat i no hi ha un factor... Jo penso que no podem parlar d'un sol factor que ens duga a actuar d'aquesta forma, no? És el mateix comportament, no?, que va sumant-se o els diferents prototips de comportament que van passant per la vida d'un determinat xiquet o xiqueta, no? Però ja, si hi ha dos costats, el que acaba assetjant, que també hi hauria o caldria analitzar, no, quins són els punts que porten a assetjar-lo i que m'agradaria a ser un assetjador, em referís, i que m'agradaria que començàrem per aquesta part, si vos pareix, Taida. Està clar que tots els xiquets tenen uns models a casa i influeix en la forma de relacionar-se de cada un. A tot això n'hi ha que sumar pues, l'educació que rebem, que per això dic que des de part és una responsabilitat compartida per les famílies i per l'escola i inclús per la societat, que també ha de formar part. Aleshores, tot influeix. No podem parlar, com diria la companya, d'un factor únic, però sí que podem agafar la nostra part de responsabilitat per canalitzar, per educar i per sensibilitzar. Anna, des dels centres, quins sistemes s'activen per a detectar aquests casos en una vessant o en altra, ja dic, un possible assetjador o una possible víctima d'assetjament? Sí, nosaltres dins del que és el nostre pla de convivència hi ha un protocol que ve marcat per conselleria, per una ordre, on s'indica que el primer pas que s'ha de fer és que qualsevol membre de la comunitat educativa, impliquem a les famílies, mestres, educadors, xiquets que observen qualsevol situació d'agressió psicològica, física o verbal, o comuniquen directament a un adult o a qualsevol persona de l'equip directiu. En el moment en el que l'equip directiu rep aquesta informació, directament cita a l'orientadora i en aquest cas a partir d'aquest any als coordinadors d'igualtat i convivència i comencem una recollida d'informació, és a dir, anem cridant a les parts implicades perquè necessitem fer una recopilació d'informació i analitzar tota aquesta informació, és a dir, es criden als alumnes que hi estan implicats, s'avisen també als familiars dels alumnes perquè qualsevol informació que ens donen des de casa és molt important perquè possiblement nosaltres no coneguem que ha hagut un canvi o no apreciem un canvi d'actitud en el xiquet tan ràpidament com pugui estar a casa i tota aquesta informació ens ajuda a poder fer un poc la planificació i pensar què és el que està ocorrent en aquest moment en cadascun dels implicats. Després d'això ens reunim de nou amb tota la informació que tenim
i intentem buscar quines són les mesures per tal d'ajudar tant a l'assetjat com a l'assetjador, en aquest cas. Sempre informant tant a les famílies com als xiquets que la informació és totalment confidencial i que tot el que parlem va quedar-se en el despatx on ens reunim sense que hi hagi cap etiqueta ni per a una persona ni per a l'altra. Intentem portar-ho amb la major discreció possible. Este és un tema, jo diria, que s'ha produït al llarg de tota la història, no? Però ara hi ha més visibilitat, no? Creu que el sistema que s'activa als centres escolars, parla per estrès, és l'idoni, que li falta, sobrar, m'imagino que no sobrarà res, no? Però que li falta per a ser un detector ideal d'aquest tipus de casos, per a impedir que ocorre, Gembelé? Poden contestar millor elles, que són les que treballen en el context escolar, no? Jo no treballo en un col·le, però jo seguís pensant, antes escoltant a Zaida me venia una frase al cap que és un proverbi hindú, crec, que és la de para educar a un niño se necesita toda una tribu, no? Entonces pense que la base està ahí. I sí que és de veres que jo moltes vegades no puc generalitzar a totes les escoles, seria arriscat, perquè no els conec, però sí que és de veres que jo pense que el que és l'educació emocional hauria d'incloure's des que els xiquets són molt menuts. Sí que sé que molts col·les ja l'inclouen a través dels contes i diferents materials, però jo pense que potser no se li dona la importància que té en la societat en general, no? I bueno, pense que és molt important que eduquem en emocions, no? En valors com l'empatia, també que deixem un espai per a que els xiquets puguen expressar emocions com la ràbia, no? Perquè són emocions que normalment reprimim molt i són emocions que tenen la seva part biopositiva, perquè sense l'agressivitat pues, a lo millor no aconseguiríem les nostres metes, no? Entonces pense que si tot això se tractara, pues, puga ser els xiquets aprengueren altres formes d'expressar aquestes emocions i no se quedarien dins, que després poden eixir d'una forma. Pues pensé en el xaval de Villena, no? que tampoc puc parlar clar perquè imagina que l'haurà avaluat el psiquiatre que ho hagi fet. Però jo quan llegia el cas sí que pensava i dic, ostres, bueno, a veure, en l'adolescència broten també alguns trastorns, no sé què ha pogut ser, n'hi hauria que avaluar-lo, però sí que pensava que moltes vegades pues, pot haver una explosió, a lo millor no tan dràstica, però pense que l'educació emocional hauria d'estar més present en totes les escoles, des de menuts. Jo pense que la clau és la prevenció, però està clar que moltes també vegades s'escapen no coses que s'adonem quan ocorreix i aleshores la prevenció hi arriba un poc tard. Aleshores, una altra part important és l'observació, el dir les coses, el trencar un poc el tabú este de vaig a ser el xivato que va a dir que no sé qui està clavant-se no sé qui i, o està fent-li la vida impossible. Trencar eixa dinàmica, eixa visió de ser xivato, sinó que estàs fent una cosa que no està bé i vas a ajudar a la persona que està sent assetjada i a l'assetjador. Això per a millorar aquest sí sistema, Anna. Mm-hmm. Com penses que es pot millorar? La prevenció o al final del que es tracta és d'impedir, no? Que ocorren aquests casos. Sí, jo estic molt d'acord amb el que han dit les companyes i també pense, i de nou, que les famílies tenen un paper fonamental, començant per confiar plenament en els professionals que estem a l'escola i que no pretenem ni estenem manies sobre un xiquet, sinó tot el contrari, que necessitem que ells ens aporten tota la informació que ocorre des de casa. Si hi ha canvis i situacions familiars complicades, és important que les traslladen al centre, perquè moltes vegades, sense aquesta informació, se'ns perd i no sabem aquests comportaments, a què es deuen, i no podem ajudar als alumnes i les alumnes tal com es mereixen o tal com requereixen en aquest moment. A banda d'això, perquè parlàvem inclús abans de començar aquesta nova edició de Clar i Ras, el paper dels pares, Belén, com es revitalitza? Ho dic perquè m'imagino que, especialment els que esteu ficats dins d'este món, haureu detectat talvolta un canvi de tendència, a lo millor també pel ritme de vida que porten els mateixos pares, no? Però com de quina forma han de ser conscients els pares de que és necessari que s'impliquen més inclús que en el col·legi en l'educació dels seus fills per evitar que passen aquestes coses, per exemple? Sí, per això vol la pregunta, perquè jo no sé respondre-la. De quina forma han de ser conscients els pares? Pues jo penso que això és una carrera de fondo.
Vull dir que no se pot solucionar en tres o quatre xerrades, no? Jo pense que bueno, que la societat, les escoles o han de crear espais on puguem facilitar als pares informació i acompanyar-los en la tasca de la criança, que crec que és molt dura, no? Jo veig pares i cada vegada empatitzen més en ells i pense que moltes vegades fan una escola de pares i van tres o quatre, però és que no de vegades realment no tenen temps per anar, vull dir, tenen una vida molt complicada. Aleshores jo pense que la societat hauria de facilitar aquests espais i bueno, per als que vulguin implicar-se, després sempre n'hi ha les que no se volen implicar i no se pot fer res. Bueno, que depèn d'ells, no? És un 50% és dels professionals i l'altre 50% és dels pares, entonces, bueno. Planteja, pel que dius de que moltes voltes no tenen temps els pares, inclús ni de, a lo millor, formar-se un poquet més o pegar-li una volteta més al que seria l'educació dels seus fills. Hauria d'implicar-se també els llocs de treball, per exemple, les empreses que tenen contractades els pares en permetre que això passi, no? Perquè al final, si l'educació no és la idònia per als menuts, això redunda en tots i especialment en el nostre futur. És que ens passa contínuament que de vegades vols fer una entrevista amb uns pares i els horaris no són per a res compatibles. I es comença per ahí i el temps realment ens manca per a tot. I el que deia abans Belén, que més val qualitat que quantitat. I... Sí, a mi me sorgís quan un té que anar al metge, normalment pot eixir, bueno, ara ja crec que en alguns llocs no, però bueno, pues quan uno ha d'anar a l'orientador o ha d'anar al psicòleg, també, no? Perquè és que és molt important, de vegades no li donen la importància que té. Quan passa algo com lo de Villena, tots alarmem, però a l'hora d'implicar-se, sobretot en la prevenció que dia Zaida, que jo pense que és la clau, prevenció des de que som molt menuts, no? I educar també els adults, perquè els adults tenen fills també i diuen, ostres, i ara què? No n'hi ha... Com us eficaç, no? Clar. Entonces, bueno, pues això, no sé, la prevenció. Anna, en el cas del Romeral, que és el que coneixes, imagina, quina és la, si es permet dir, no? Quina és la situació en este àmbit, en el de l'acasament escolar? Teniu algun indicador, teniu algun balanç que ja heu fet? No, encara no, perquè a més, com ja he dit abans, la figura que jo represente, que és el de ser coordinadora d'Igualtat i Convivència, s'inicia ara i fins que no arribem a la fi de curs, entre este curs i el proper, no es podrà fer una anàlisi i una valoració dels casos que ens hagin arribat. En qualsevol cas, la implantació d'aquesta figura, m'imagino que la considereu per part del sector educatiu, incloent-te a tu també, Belén, perquè al final també treballes en gent que pertany al sector educatiu, alumnes i pares. Quin balanç és el que feu de la creació d'aquesta figura i de la utilitat, sobretot, d'aquesta figura? Des del meu punt de vista, penso que és necessària, perquè la realitat escolar ens porta a trobar-nos diàriament, no sempre en casos d'assetjament escolar, perquè ja estaríem parlant d'un problema molt greu quan utilitzem la paraula assetjament, però sí d'una sèrie de conflictes que estan latents cada dia als centres educatius i que necessiten canalitzar-se d'una manera positiva. Aleshores, sí que és veritat que la figura dels coordinadors i les coordinadores d'Igualtat i Convivència és important, baix del meu punt de vista. Entenc que és necessari que hi hagi algú que coordini totes les actuacions que estan al pla de convivència i que ajudi i assessori tant a tota la comunitat escolar, és a dir, tant a famílies com a companys. Zaida, on està la frontera entre, pel que dius tu, de quan ja arriba un punt molt greu, que es considera assetjament escolar, però on està la frontera entre el que seria una broma, per dir-ho així, o el que seria ja assetjament escolar que realment pot afectar greument a l'alumne? Per a que es considera assetjament escolar s'han de complir unes característiques. La primera és que ha d'estar prolongat en el temps, per tant una actuació puntual no podria considerar-se assetjament. I l'altra, que entre les dues parts ha d'haver una desigualtat, o social, o física, o cultural. I aleshores, quan ja detectem que hi ha assetjament,
Per la frontera. Sí, sí. La frontera, a veure, s'actua front als dos, sols que el procediment és diferent. La frontera és quan existeixen aquestes característiques i quan hi ha un patiment per una part de víctima. Pel patiment, què diu Zaida? Sí. Belén, quins són els efectes nocius que pot tindre en un xiquet que patís l'assetjament escolar? I si et pareix, no sé si també en el cas de l'assetjador trobaríem algun efecte que potser a la llarga podria portar-li problemes, inclús. Te vaig a contestar primer la de la persona que és víctima, ¿vale? A veure, la persona que és víctima d'assetjament escolar, que com diu Zaida, per a que siga assetjament ha de ser prolongat en el temps, el que desenvolupa és una actitud d'indefensió apresa, no? Indefensió aprendida, que és un concepte d'un psicòleg, Seligman, que té que veure en quan no sentim que podem canviar una situació que ens està fent mal. Entonces, ahí genera molta desesperança, no? Perquè és, jo no tinc poder per a canviar aquesta situació. Faça el que faça, aquesta situació se repeteix i no puc fer res, no? Entonces, des de la desesperança, uns de símptomes també són depressius, no? Bueno, per a mi és un símptoma greu. També és de veure que se poden observar símptomes somàtics, d'ansietat, post-vòmits, mal de caps, aïllament, també veure que el xiquet pues, a lo millor és dissabte o si té de deixir, no? Perquè pues, no ix, no se relaciona, pues, molt d'aïllament, molt de bloqueig a nivell emocional, xiquets que estan molt inhibits, per supost l'autoestima, no? Molta inseguretat, des de la por molta inseguretat, vull dir que les conseqüències són moltes. I, bueno, I en el cas de l'assetjador? De l'assetjador. Pues mira, jo en aquest sentit pense que també és una víctima, no? Vull dir que segurament o crec que poden ser moltes coses, hauríem d'estudiar cada cas, no? En alguns casos pues podria ser perquè és el que ha vist, perquè ell se maneja en un entorn de violència i és el que ell entén, també pot ser que siga el que a ell li serveix per a sentir-se pues, bé, no? Com per a obtindre el reconeixement que potser no obté en altre àmbit, per a destacar. Puga ser també que tinga molta agressivitat contesa i l'estiga deflectant en la víctima i no on la té que canalitzar. Si n'hi ha sentiment de culpa, és una bona senyal, no? Si no n'hi ha un sentiment de culpa, pues pot ser un futur psicòpata, no sé, no? Perquè quan no n'hi ha sentiment de culpa o n'hi ha molta falta d'empatia, pues ja seria un poc més antisocial i ahí sí que parlaríem d'altra cosa, però no sé. Suposa que tot d'aquests punts, Anna, al final, sobretot per als pares, no li ajudaran a dir-li si veus alguna cosa d'això en el teu xiquet o xiqueta, para ull perquè tal volta, i en aquest cas, si és així, no, dir per si, ojalà que no, però si hi ha algú menys que passe per aquesta tessitura, què és el que hauria de fer? Jo crec que són senyals d'alarma, i en el moment en què detecten, pues, acudir a qualsevol membre de l'equip directiu o orientació o el coordinador d'Igualtat i Convivència i comunicar-ho per a posar en marxa els protocols que tenim al centre. S'aïlla l'assetjador, assetjat? Quin és, diguem, el 1, 2, 3, el sota cabell rei del que es faria? Nosaltres, no, dins del nostre protocol no estaria aïllar, perquè si aïllem ja tenim etiquetes posades a cadascun dels alumnes, per tal, tota aquesta violència, si estem pensant en una persona que està generant violència, seria el cas d'augmentar tot això més encara la seva violència, és a dir, l'atac és la pitjor defensa, atacar de nou a aquesta persona que està assetjant. El que nosaltres fem és posar en marxa, com havíem comentat, el protocol d'abans, parlar amb ells i fer un seguiment si notem per exemple, un alumne que està més violent del que toca o ha hagut un conflicte a l'escola, nosaltres parlem en ell i en els pares i oferim la possibilitat de que puguen anar amb Zaida i totes aquelles mancances que tenen d'habilitats socials, de resolució pacífica de conflictes, a nivell individual sí que ells anen amb ella i treballen. Per una banda, l'alumne a nivell individual, tant el que es sent pressionat com el que pressiona, en aquest cas, i també es treballa a nivell de l'aula. És a dir, no seguim donant el currículum ordinari si ens està afectant un cas d'esta envergadura, sinó que
farem el que seria el currículum oficial per poder començar a treballar tot este tipus de conflictes i d'actituds. Perfecte. Bé, xiques, estem quedant-nos ja pràcticament sense temps en este interessant debat, com veuen, al voltant de l'assetjament escolar i del bullying, però no m'agradaria tancar esta part del programa de Clarirà sense que fareu un, a mode de conclusió, no? Un balanç de com veu tal volta l'evolució futura de tots aquests casos, tenint en compte que cada volta s'habiliten més sistemes per a tractar de previndre o de lluitar contra ell. Bé. Com veig el futur? En aquest aspecte. Pues bueno, jo penso que tenim que seguir ficant molt d'interès en la prevenció des de que són molt menuts, no? I si ho aconseguim, pues, i si impliquem tota la societat, pues, home, jo el que vull que és veure un futur sense violència, no? El meu desig és eixe. I també, algo que no hem dit i que em resulta molt important és implicar als observadors, no? El que no és ni assetjador ni assetjat. Perquè penso que tenen molt de poder, no? Pensant també en el vídeo este que ha fet ara el Langui, l'artista este que diu se busquen valientes, no? Perquè clar, si l'assetjador se queda sense espectadors, pues... Tal volta pare, no? Claro, o no sí, tinga bueno, justificació per a continuar. I la víctima se sent apoyada, no? Que és molt important per a que isca d'aquest sentiment d'indefensió que parlàvem, no? Que puga tirar avant. Aleshores, penso que necessitem, pues, això, crear espais on se puga educar en habilitats socials, en emocions, apoyar als pares, apoyar als alumnes, apoyar als professionals, que els professionals apoyem entre nosaltres i seguir endavant. Perfecte, gràcies, Belén. Zaida, la teua conclusió. I igual, jo penso que hem de ser positius i pensar que això pot anar a millor amb la col·laboració i amb la implicació de tots i tirar cap avant i quan hi ha casos que per desgràcia sorgiran, pues, parar-los de la millor forma possible i tirar avant. Jo soc positiva. Anna, cal ser positiu. Sí. Quina és la teva conclusió quan veus sí, el futur? Jo compartís el que han dit les companyes ja, i m'agradaria afegir sobretot la confiança. La confiança tant amb els pares i les mares que sabem que intenten fer-ho de la millor manera possible. De vegades no tenim les eines, però poden acudir al centre. També confiar en els professionals que hi ha a les escoles i confiar també en els alumnes en la possibilitat d'això, no? de poder millorar i de poder canviar, que és una de les característiques de l'ésser humà, no? poder millorar i canviar. Perfecte. Molt bé. Belén Company, Zaida Agulló i Anna Sánchez, moltes gràcies per haver estat així en aquesta edició de Clarirà i haver compartit les vostres posicions en aquest tema que està molt d'actualitat, ja com hem xerrat en aquest mateix espai i que esperem que deixi de ser-ho, entre altres coses, perquè hi ha gent com elles tres i molts més que estan lluitant per a tractar d'impedir-ho. Moltes gràcies a les tres. Gràcies a vosaltres. Nosaltres continuem ara amb més Clar i Ras, tenim nous convidats en la segona part d'aquesta nova edició del programa d'anàlisi i d'actualitat així a TVA, així que no es menegen del seu seient ni de TVA, perquè tornem de seguida. Fins ara.